força interessant l'exposició d'en James King. Si ara és el moment d'això, eh? Tenim... anem bé? I qualsevol aclariment, dubte que vulguem preguntar-li, ara seria el moment. Si alguna cosa no cal, però clara també, mira allà darrere. Al final. Hola. Bueno, yo quería dar las gracias, sobre todo. Me ha gustado mucho que hayas podido compartir con nosotros pues todo lo que se hace a nivel artístico en prisiones en Escocia, y me ha gustado sobre todo porque has tocado varios puntos que son de interés para muchos de los que estamos aquí: música, arte, teatro. Bueno. Y a mí particularmente me ha interesado mucho la parte del proyecto que se hizo sobre arte terapia, porque es lo que más me interesa y por lo que yo estoy haciendo. Y me gustaría si pudiera ampliar un poco cómo fue esa experiencia, hacia dónde se dirigió, qué ha sido de esa experiencia de arte terapia en prisión. Gracias. The art? Sí. The art therapy project HMP Balini in Glasgow. Projecte de teràpia artística a Balini es va tancar al final. Es va tancar perquè hi havia molta controvèrsia, hi havia molta polèmica. Hi havia algunes percepcions o algunes opinions a la premsa nacional de que potser era una estratègia massa tova pels presos, i pensaven que potser alguns presos abusaven de les oportunitats que s'oferien, però el projecte va estar en funcionament durant diversos anys, i crec que hi ha certa evidència que suggereix que l'equilibri o el balanç pel que fa al que es va obtenir o el que es va guanyar terapèuticament, bé, la percepció es va percebre que tot era massa relaxat, però els aspectes terapèutics s'han mantingut, però d'una manera diferent. Hi ha diverses intervencions terapèutiques. Per exemple, tenim una companyia de teatre a Glasgow que va a la presó de Balini, i tenim una unitat per a presos vulnerables, presos que tenen problemes significatius de salut mental, problemes d'addiccions, i s'utilitza el teatre i també intervencions en grups petits, i tenim classes d'escriptura creativa amb una persona, poden fer les seves pròpies obres i també treballar en arts terapèutiques, pintar i dibuixar. Això és una estratègia que té molt èxit, però com que és menys formalitzada, és més acceptable i controvertida que la unitat especial, que va crear molta publicitat negativa. Per tant, el mateix tipus d'activitats s'està portant a terme, però d'una manera menys òbvia. La setmana passada vaig estar a una de les presons, a Perth, i estan fent alguns experiments amb artistes o amb artistes terapèutics, amb grups petits, intervencions amb una sola persona, amb presos molt complicats, molt difícils, que estan en aïllament, i s'estan provant algunes dels treballs en art visual terapèutics. Encara no s'ha avaluat, però això és el que s'està fent ara.
¿Qué tal? Muchas gracias por estar aquí y por todo lo que nos está compartiendo. Me gustaría saber hasta dónde llega esta terapia, en qué consiste. Aquí en esto, nosotros hemos probado también con alguna terapia y ahora estamos trabajando, hay gente que viene, voluntarios, para trabajar con Reiki, con meditación, con terapias alternativas, y esto junto con la parte artística está dando buenos resultados. No sé si alguna vez probaron o cómo se aplicaba el tema de la terapia, arte terapia. Yes, part of the... Sí, una part de la feina terapèutica s'ha fet amb una pràctica de meditació, de reflexió, també ioga. Algunes persones han experimentat amb ioga i, doncs, reflexió, meditació. I, com ja he dit, s'han fet també tasques d'art artístiques molt experimentals amb presos aïllats que han estat separats d'altres presos degut a la seva conducta, i treballa amb ells a través com d'una pantalla de vidre o un vidre. L'educador o l'educadora està a una banda del vidre i el pres està a una altra, i d'aquesta manera estan experimentant amb plàstic transparent. Es posa plàstic transparent on hi ha el vidre i el pres mai abans ha fet aquest tipus d'activitats, i ara s'intenta crear una relació de treball a través d'aquest vidre, i es col·loca aquest plàstic transparent al vidre i comencen a dibuixar amb un rotulador de color, i després d'un temps, per la seva banda, el pres comença a dibuixar també i imita el que ha fet l'educador o l'educadora, i durant diversos mesos creen arts, obres d'art abstractes. Però ara, per exemple, en aquest cas el pres comença a involucrar-se més i fa els seus propis dibuixos. Bé, això està en una fase embriònica, però estem interessats en veure com això es desenvoluparà. Les altres activitats es basen més en el teatre i escriptura creativa per tal d'animar les persones que escriguin sobre elles mateixes i com es veuen, com es voldrien veure en el futur. Bon dia, senyor King, i benvingut a Catalunya. Jo soc monitora de música del Centre Penitenciari de Ponent, de Lleida, i voldria que m'aclarís un tema que m'ha quedat una mica penjat. Les activitats artístiques que vostès realitzen a les seves presons d'Escòcia són de llarga durada o de moment només són experimentals? Gràcies. Sí, això varia entre les diferents presons. Per exemple, el sistema penitenciari nacional per a dones tenim com els tambors, els timbals, els bongos que s'utilitzen a Sud-amèrica, doncs fem això. Treballem amb un taller d'aquest tipus, ha tingut molt èxit. També amb preses vulnerables que participen en les activitats de tocar aquests tambors com a part d'un programa sistemàtic d'activitats. També hem treballat amb el desenvolupament de cors. Tenim una organització externa que ha vingut a les presons i treballa amb els presos per animar-los a escriure les seves pròpies cançons i després cantar aquestes cançons. Això és quelcom que ja fa temps que passa.
Algunes de les activitats són o es fan més a les presons de llarga de condemnes llargues, perquè tenim una població més estable i les persones que participen tenen més oportunitat d'aprendre en un període de temps més llarg. Per tant, tenim classes de guitarra i en algunes presons tenim també trompetes, classes de trompeta. I en algunes hi ha bandes, però a curt termini és més difícil perquè els presos només hi són un parell de mesos. Per tant, depèn molt de cada presó i el tipus d'activitats que es poden fer. Bon dia, senyor James. Jo soc monitora d'oficis i m'agradaria saber si es colen totes les presons hi ha l'ensenyança d'oficis artesanals, sigui el que sigui. Once again, this will... Bé, això varia en funció de la presó. A Edimburg tenen un taller en què els presos fan maquetes, maquetes de fusta, com vaixells, o maquetes amb llumins, doncs els enganxen. Sí, sí, amb llumins. Doncs utilitzen llumins. O utilitzen fang per fer rostres i busts. Utilitzen argila i diversos presos han dit que voldrien fer més tipus d'aquestes arts manuals, manualitats d'oficis, i també es fa patchwork, cosir, per fer els quilts. Sí, doncs cosen per fer quilts, fan coses d'aquestes. Bé, són coses que ens estem plantejant activament, perquè molts dels presos diuen que a les seves cel·les per la nit se senten molt avorrits i volen treballar amb les mans. Són algunes de les coses que ens hem plantejat. Però bé, això varia entre presons. Hi ha moltes d'aquestes activitats, però no està estandarditzat entre presons. Hola, bon dia. Gràcies per ser aquí, senyor King. Jo soc monitora de música i jo el que volia preguntar és si dins dels seus programes de rehabilitació, d'educació, etc., les arts ocupen un paper específic, si està reconegut dintre dels programes de rehabilitació. Per nosaltres ens trobem doncs que som els últims, no? Doncs primer s'ha de fer el programa, l'escola, evidentment, tal, i bueno, si els hi sobra algú, doncs faran música, però si m'entén, o faran, si està contemplat que té un pes específic, una importància dintre de la reinserció i de l'educació d'aquesta persona a les vostres presons. Gràcies. Yeah. Okay. Yes. Sí. Una de les aspiracions clau de la nostra revisió organitzativa que he esmentat al principi, doncs, va ser un replantejament de la nostra implicació amb els presos en els anys anteriors, com ha esmentat.
De vegades, amb molta freqüència, l'educació i les arts, doncs no se'ls ha donat la importància que tenen els programes per presos, com, per exemple, l'educació no s'ha vist tant que tingués tan importància com programes cognitivo-conductuals de reducció de la violència. I així, de vegades, la contribució dels presos o els avanços dels presos a través de l'educació o a través del desenvolupament d'aquesta activitat artística no s'han reconegut completament com a part de la seva gestió continuada de la sentència. Per tant, la revisió organitzativa està canviant molt ara. Ara estic treballant en un projecte per fer en endavant l'educació i les arts, i ens han assegurat que l'educació doncs pujarà de categoria i que l'estatus de l'educació serà equivalent a les altres activitats. Perquè amb molta freqüència s'ha vist que els programes per a presos o fins i tot la feina a la presó és més important que l'educació. Per això està canviant. Cada cop es reconeixen més els beneficis de les arts. Molts dels alcaides ara defenen molt les arts a les presons perquè han vist els canvis tangibles que es poden fer a la conducta individual, al comportament individual, a través de la participació en les arts. Per tant, crec que la gran majoria de gent realment ho accepten i reconeixen els beneficis de l'educació i les arts. I en el futur serà un aspecte clau del procés de rehabilitació, però el que és més important també això tindrà a veure o s'integrarà en el temps en què es fa la revisió de la sentència, quan se'ls consideri per la condicional. Això també s'inclourà, com han participat, la seva actitud i el que han aconseguit. Tot això es considerarà part del procés de presa de decisions per tal que puguin progressar o passar a una presó oberta, a un règim obert, o se'ls doni la condicional, o puguin anar a viure entre la població general. Hola, bon dia. Jo faig teatre i música. Nosaltres, el col·lectiu de monitors, som molt creatius a nivell de contingut, però també, sobretot, no sé si últimament o sempre, en termes de financiació dels nostres propis tallers. I quan amb la Rocío hem vist aquesta revista tan fantàstica, ens preguntem com es financia, si es ven, si és gratis, entre d'altres coses, però sobretot ens ha cridat molt l'atenció la qualitat de la revista. Sí, la revista la vam crear fa uns 3 anys i els fons inicialment venien de la Loteria Nacional. Per tant, els professors i professores que ensenyen a les presons formen part de col·legis de la comunitat i poden obtenir els fons de la Loteria Nacional. Així que van tenir aquesta idea. No és una idea nova. Durant molts anys els presos han fet revistes, però amb freqüència tenien molt mala qualitat
eren fotocòpies. La idea era tenir una producció de qualitat que fessin els presos i el contingut el proporcionessin els presos i se centrés només en les arts. Així que la loteria ho va financiar durant un any. Llavors, l'agència creativa del govern escocès, Creative Scotland, ens va donar fons per 3 anys més. Així que tenim finançament per a la revista fins finals d'aquest any. I estic treballant amb els serveis educatius ara per ara per analitzar maneres en què puguem garantir que continua la revista. No es financia a través del pressupost educatiu principal, però possiblement amb el nou contracte dintre de 2 anys sí, però l'educació a les presons escoceses es fa a través de col·legis amb un contracte comercial. Jo treballo amb els col·legis per supervisar com es fa l'educació i decidir el pla d'estudis. I pel seu èxit i com ha tret a molts presos, a moltes persones, doncs això ha tingut molt èxit i és quelcom a què volem donar suport en el futur. Però bé, han estat 3 anys. Jo voldria reformular la pregunta que ens feien anteriorment referent al pes específic de les activitats artístiques dins de la presó en comparació a altres programes més encaminats estipulats com lligats amb la tipologia del delicte o feines, no, treballs dins de la presó. Potser ja ho feu, o si hi hauria una manera de al llarg dels anys, no, agafar un històric de veure si hi ha si hi ha reincidència o no en presos que han passat que han realitzat tallers artístics, si hi ha hagut aquest canvi. Vull dir, si segurament hi ha estudis dels interns que han pogut seguir un programa de drogodependències i si hi ha hagut reincidència o no, però si han passat per un taller artístic, si hi ha hagut rehabilitació o no, no? O transformació. Yeah. Sí. La dificultat d'avaluar l'impacte de les arts és que quan els presos són alliberats amb molta freqüència no els tornem a veure. Per tant, a menys que tinguem un mecanisme perquè algú ens informi, no ho sabem. Molta de l'evidència és anecdòtica. Fa uns 3 anys jo vaig fer un projecte en una presó de dones nacional i vaig anar-hi amb la BBC, BBC Scotland, i vam fer una pel·lícula a una classe d'escriptura creativa i les dones no només em van ajudar a escriure el guió, sinó que també van aprendre com filmar amb la BBC. Es van poder filmar elles mateixes seguint el guió sota la supervisió de la BBC. I la BBC també va fer un documental sobre les dones que feien la pel·lícula. I el principal personatge, el protagonista, els dos protagonistes de la pel·lícula, o les dues protagonistes, una era una dona que havia entrat i sortit de la presó moltes vegades. Que realment el paper que feia era el tipus d'activitat que tenia la comunitat.
i no ha tornat a la presó des de llavors. També tenim un pres que va venir d'una presó per condemnes llargues i ha creat un taller a Glasgow per a presos. Ara és un artista consagrat, podríem dir, i doncs ara pot utilitzar lliurement les instal·lacions en què poden fer art els presos. Però bé, a part d'això és molt difícil determinar si són les arts o la rehabilitació de drogodependència o la reintegració en les famílies que fa que no reincideixin. És difícil determinar-ho, deslligar una cosa de l'altra. Si no hi ha cap més pregunta, doncs de moment jo crec que agrair en James King l'exposició i que hagués estat amb nosaltres també. I tot això que ens quedem amb aquesta experiència també d'un altre país. No? Doncs moltes gràcies, James King. Gràcies.